Muy buenas tardes, bienvenidos a nuestro primer cara a cara de la semana. Tenemos el patio vecinal de Gandía revuelto y así se demuestra por los últimos acontecimientos en el seno de la Federación de Asociaciones de Vecinos de la Ciudad, que esta misma semana tenía que comenzar el proceso para la renovación de la actual Ejecutiva ayer mismo estaba convocada y así se avisó no a todas sino a algunas de las asociaciones de la ciudad eh, una asamblea donde se tenía que iniciar este proceso y donde se tenían que presentar las eh, candidaturas finalmente esta asamblea no se llegó a celebrar si sí se dieron cita en el foro de convivencia Manuel Broseta de Gandía seis entidades eh, vecinales de la ciudad justamente aquellas que son eh, críticas con la actual ejecutiva de la Federación de Vecinos de Gandía donde fueron también testigos de que un notario daba levantaba acta de la no celebración de esta asamblea que había sido convocada por el presidente de la Federación dos candidaturas la de Salvador Soler y la de Laura Monroy esta última muy crítica con la actual directiva y que bueno recibían la desagradable sorpresa de que esta asamblea había sido anulada y todo parece indicar que justamente por la presentación de esta última candidatura de Laura Monroy vamos a analizar en cierta manera eh, estos momentos podríamos decir más bajos que está viviendo el movimiento vecinal de, de Gandía y a los hechos nos remitimos con el eh, responsable de participación ciudadana del Ayuntamiento de Gandía Andrés Pucha Andrés muy buena vesprada. Buena vesprada. y con la portavoz de Compromís per Gandía Lorena Milvaques Lorena Modesto. Bueno, eh qué nota, eh Lorena, esta esta situación que en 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 contate un poco de manera de manera resumida. Jo pues crec que denota modesto allò que ja portem molt de temps dient i ¿no? és eh, la poca gana que tenen les associacions de veïns o la poca eh, participació de les associacions de veïns en el que és el dia a dia d'aquest Ajuntament. I ¿no? sobretot una de les coses que jo crec que denota i molt és la politització que està tenint tant el món associatiu com el món veïnal. Jo eh, he sigut molt crítica i continuo sent molt crítica al funcionament d'alguns òrgans d'aquest Ajuntament, com poden ser, per exemple, les juntes de districte, el Consell de Participació Ciutadana, etc etc. i són molt crítiques en tantes coses per una de, un dels motius no?, que comente de del que denota este, este embolic, este nou embolic dintre de la federació. No? El fet de que, eh, com deia, es pretenga des de grans partits polítics dominar o controlar diguem-ne les associacions de veïns, jo crec que el que produeix a la llarga són fets com estos. Les associacions de veïns jo crec que són importantíssimes, el món associatiu veïnal ha de ser importantíssim i s'ha de prendre en la mesura en la que correspon. I ho parlàvem abans, el regidor de Participació Ciutadana i jo, i jo crec que ell també és conscient no?, de que els veïns són els que ens han d'exigir els gestors públics, els que ens han de demanar als gestors públics què és el que necessiten, què és el que volen i com volen prioritzar-ho. I no al contrari, que jo crec que és el que està passant en aquests moments. No podem anar a un Consell de Participació Ciutadana, no podem anar a una Junta de Districte, única i exclusivament a abocar allò que el governant de torn eh, fa li vol fer i simplement demanar-los que opinen d'allò que el governant vol fer, perquè moltes vegades la gent es cansa, s'agota i deixa de participar i únicament queda el que queda, la politització del món veïnal. Andrés. Eh, jo, per començar, tot i no estar d'acord en moltíssimes de les coses que dius, en altres sí, ho hem parlat abans, eh, m'agradaria centrar un poquitiu, si estem parlant de la Federació de Veïns, i el que ha passat a les eleccions, ho estem parlant del Consell de Participació Ciutadana i de l'Aixuta parlant... de Districte. Si estem parlant un poc de tot, eh, anem allà. En principi... la, salut, la salut del moviment veïnal i la participació ciutadana, en aquest cas dels veïns, dins del de... um, món municipal en línies generals. Perfecte. En principi, dir eh, de part del govern, que no podia ser d'una altra manera, respectar al màxim el que fan els veïns en el, en, en el sí de la Federació de Veïns, respectar per suposat les decisions, ells són eh, totalment autònoms per a fer el que vulguin. Eh, S'han presentat unes eleccions, sembla ser que no estaven tots d'acord de la forma d'haver-se presentat, no sols, no sols les eleccions, sinó també perquè no oblidem que la convocatòria també anava a donar-se compte de l'Estat, valga la redundància de comptes de l'exercici 2013. Uh -huh. que la documentació sembla ser no ha arribat en temps, a totes les associacions i per falta d'eixa informació ha sigut quan s'ha decidit, com dic, són autònoms i fan el que volen, aplaçar eixa o intentar aplaçar eixa assemblea com així ha sigut. Ahir va anar efectivament al foro de convivència número 7, jo sé per què, perquè és el lloc on tinc el meu despatx, un notari en sis associacions, i efectivament van comprovar que el dia 13 es va anul·lar la sala, la reserva de sala per a fer aquesta assemblea perquè s'havia anul·lat aquesta assemblea. De tota manera, eh, dir que per part del govern n'hi eh, havia instruccions a la persona que estava en recepció de que facilitaran l'acció, per supòs, tant del notari com de les associacions que sense tindre sala perquè s'havia anul·lat poguessin reunir-se, i vam garantir que van entrar i vam reunir, vam parlar tot el que vam voler sense posar-los ninguna pega, que no podia ser d'una altra manera. Dir una altra vegada que n'hi ha dues candidatures, per lo vist, i que personalment m'agradaria que n'hi haguessin cinc o sis, que això demostra que el moviment veïnal està viu, que n'hi ha gent que es preocupa per la ciutat i que el millor que li pot passar a aquesta ciutat és precisament això, que aquest moviment veïnal tingui participació activa en el que passa en el dia a dia de la ciutat. En quant a les juntes de districte, pues jo, Lorena, i ho saps, vaig a pràcticament a totes les de la ciutat, encara que no siga vocal d'elles, per ser regidor de participació ciutadana m'agrada ara a totes. Ahir, per exemple, vam estar en la de Corea. Jo crec que sí que n'hi ha Eh, participación de desvaines, pero mm, siempre, siempre será poco. Ah, que ya es para claro. profundizar en esto eh, ya han visto ustedes que hemos dejado a, m, tanto los concejales como un servidor algunas cuestiones en suspenso. Y yo también te he de decir por la parte que corresponde a los medios de comunicación que tiempo atrás sí que estábamos perfectamente informados de cuándo se convocaban estas asambleas eh, de cualquier tipo por parte de la Federación, cosa que echamos en falta en eh, los últimos eh, tiempos. Dicho esto, Lorena. És que jo crec, eh, Modesto, un poc en la línia, no? en llançant en aquestes últimes paraules teues. No? Vull dir, és que clar, és que desconeguem totalment, és que ha votat als mitjans de comunicació el fet que s'hagi convocat, s'hagi desconvocat, ara el regidor de participació ens dona unes dades de que si la sala estava reservada i el dia 13 es va anul·lar o no es va anul·lar, vull dir, ja has entrat també un poc, Andrés, al fons de la qüestió, perquè en totes coses tu estàs donant totalment llibertat, però sí que has entrat un poc a matisar i a donar un poc el suport a aquesta desconvocació desconvocatòria d'aquesta assemblea, diguent ne els fets... Explicat els motius que conec, no És si es que, no que, que jo dubte, a veure, jo no els conec, per bueno, exemple. I... A veure, jo ni primera, ni conec... Si volies, perdona que el talli, un segon, si volies conèixer-los, el mateix que si jo, l'únic que tenia que fer era telefonar-me a mi o a algun representant com he fet jo del moviment veïnal a intentar enterrar-me. En tot cas, seria la federació. Jo he parlat amb algunes de les associacions i sé perfectament el que Aquestes associacions m'han traslladat pues i, estamos, i, i no soc capaç de traslladar-ho sí perquè no conec la veritat total. Vull dir, també... Ah, tu no estàs en el, el fòrum de la proceta i no saps la reserva de sales. Jo sé que la sé. Trobem en saber. falta també la, la, el fet que alguns diguin realment es va convocar en temps i forma aquesta assemblea ordinària realment s'ha desconvocat en temps i forma i de forma correcta ixa assemblea, és que no ho sabem. És que no ho sabem. És que no sabem quins són els motius o quins no són els motius. És que l'únic que coneguem és que ahir es van presentar unes associacions a una assemblea que sembla ser, estava convocada oficialment i legalment, i en la que sembla ser no hi havia cap desconvocatòria oficial cara a les entitats i per tant es presenten ahir en un notari verdaderament per a veure que no d'això. Però clar, eh, així hi ha una qüestió de fons i Andrés, eh, és que ho hem de barrejar. És que ho hem de barrejar. És que hem de barrejar este fet concret de la federació i tu dius, a mi m'agradaria que es presentaven cinc candidatures, per suposat, quanta més participació, millor, quanta més desenvolupament de les accions, millor. Però és que hi ha un problema, és que tenim sis associacions front a nou associacions, front a vuit associacions, i jo crec que això és molt dur, eh? Perquè no estem parlant de coses que sorgisquen dintre de les reunions de, de la federació i que puguen parlar entre els de veïns, no, no, que estem parlant de dos bàndols. O sigui, un bàndol per un costat i un altre bàndol per un altre costat. I això és molt dolent per a una ciutat com aquesta. Parlar de que hi hagi una desestructura quan realment la federació el que hauria de produir és una unió de les associacions, tot i que puguen ser discrepants d'alguns temes molt concrets, jo crec que això és preocupant i això s'ha d'abordar. I s'ha d'anar al fons de la qüestió, per què ocorre i per què no ocorre. I jo torno a repetir, jo crec que ocorre per un fet importantíssim, que és la politització, torno a repetir, del món veïnal. Està vostè d'acord amb aquesta última afirmació de Lorena? A mi el que m'estranya és que la politització del món veïnal arribi ara, que està governant el Partit Popular i no ha arribat en 28 anys abans, o no s'ha dit res de la politització del moviment veïnal, quan sí que estava, i ha estat sempre, perquè jo crec que no n'hi ha ningú que siga apolític. Tots tenim un pensament i per molt que diguen, doncs tots tenim o pa sí o pa que Això està claríssim. Per altra banda, eh, està clar que n'hi ha unes associacions a favor o, o diguem, més en contra o més crítiques en, en, la, en la presidència o la junta directiva de la Federació de Veïns. Però dins d'aquestes associacions n'hi ha també moviments diferents. És a dir, no tots els veïns o tots els membres de la Junta de Districte X són d'una banda política o de l'altra. Allí també es produeixen els debats. Jo pense, realment, i ho torno a manifestar, que no hem d'entrar en els assumptes interns de la Federació, que ells convoquen les seues assemblees i fan la seua elecció de president cada dos anys i que són perfectament autònoms per a fer-ho. Igual que no entrem en el fons, o no s'ha entrat en el fons del que passa en la Federació de Falles, en la Federació de la Setmana Santa o en el Club de Petanca. Maneres... Ells tenen els, els seus estatuts, els seus reglaments i és qüestió d'ells fer-los complir. De totes les maneres, i ja, així sí, sí que mullo jo perquè tinc eh, poc de memòria històrica, sí que... Eh... És una afirmació que jo li llance i vostè la comenta. Estem assistint a un procés de degradació del món veïnal a la Gandia perquè, per allò que parlàvem fa també en algun programa anterior, per la qüestió de la crisi, per la qüestió de, de la participació dels veïns que estan dedicant-se més a altres qüestions per a solventar les economies familiars que a les qüestions associatives, perquè ja no n'hi ha, entre cometes, l'alegria que n'hi ha en altres qüestions. Però, de totes les maneres, estem assistint a un procés degradatori de lo que és aquest moviment veïnal que sempre ha tingut Gandia, ha sigut bandera a la comunitat valenciana i vostè ho sap perquè han tingut representants en, en la federació eh, de de tota, de tota la província i de tota la comunitat. Podria ser més que de, degra de degradació, jo crec que de desgana, com el que vostè ha comentat també, desgana, perquè la gent, tots tenim massa problemes en casa com per dedicar-nos a, a altres temes i dediquem el temps justetet el que, el que podem. Certes, també, la situació econòmica influeix molt, l'aportació també és precis que disminuïsca, jo podria donar-li dades de com em vaig trobar la meva junta de districte, com vaig arribar. En tot el pressupost de 2010 Gastar, de 2011 perdón, gastat y en 12.000 euros en negativo ya mm -hmm. para comenzar a hablar a partir de ahí podían parar de muchas cosas es claro que es posible querías que una menor menor interés desvíes pero precisamente temas como estos que presenten dos personas a presidente de la federación va decir que podría ser que ese interés comenzara a aumentar que sería com ha dit Lorena, que li comenta jo abans, seria superpositiu que n'hagin exacte 5 o sis candidatures. Lorena, pràcticament eh, el que vull afegir, li faig la mateixa pregunta. A veure, eh, hi ha una degradació eh, del món veïnal més que evident. Vull dir, jo ho he dit a l'inici de la intervenció i torno a repetir-ho. El món veïnal no pot servir única i exclusivament com un mer receptor d'informació. Això no és el món veïnal tindre en compte el món veïnal és tindre en compte al 100%. No anar a abocar-li allò que ja tenim decidit i allò que ja tenim fet i que opinen. Perquè entonces sí que ja l'interès del món veïnal per les qüestions cada vegada serà menor. Pot ser, i és evident, que moltíssimes, moltíssimes persones, ui per ui, tenim altres preocupacions en el nostre cas, que són les prioritats màximes, i és cert que això fa també pues, que molta de la participació que anteriorment, a lo millor, hi havia, actualment està redistribuïda cap a altres coses més importants per a les persones, i això és comprensible, igual que ho és per a tot el món. Però també és cert que tenim associacions de veïns que estan vives, associacions de veïns que tenen membres, que tenen gent, hi ha algunes altres que caldria mirar, hi ha algunes altres que estan més vives, però això és normal. Hi ha algunes entitats que tenen més pes, nosaltres que en tenim menys, però això és, sempre ha sigut igual i sempre és normal. El que passa és que ho hem d'estimular i ho ha d'estimular el polític no ho ha d'estimular aquell que porta eh, el pes, diguem-ne, de la participació en aquest cas Andrés jo crec que és el que ha d'estimular això i Andrés, a Andrés eh, li molesta que parlem de les juntes de districte o que parlem del Consell de Participació Ciutadana però és que jo crec que tot porta a lo mateix és que per què hi ha eixa desafecció també del món veïnal? Jo torno a repetir-ho en l'últim Consell de Participació Ciutadana jo no vaig obrir la boca no vaig obrir la boca, absolutament per res, està el senyor Andrés que pot justificar que va ser aixina. Però és que pensava que és que no calia obrir la boca, perquè és que vam anar allà a escoltar el senyor alcalde de la ciutat a contar-nos projectes que ja mos sabíem de pe a pa, a tornar a contar projectes de pe a pa i a demanar quina era l'opinió de les persones que n'hi havia allí i si volien dir alguna cosa. Doncs pues perdone, pues jo entenc que el Consell de Participació Ciutadana on estan representats els presidents de les associacions de veïns d'una altra manera. A dir, a veure, la proposta de l'Ajuntament de Gandia seria tema concret del concurs de la platja de la UIR, seria llançar un concurs d'idees per al tema de la platja de la UIR. Com ho veu el món veïnal? Cal un concurs d'idees? Què pensen els presidents de les associacions de veïns de la platja de la UIR? Com consideren vostès que tal? Ho parlem al Consell de Participació Ciutadana i després ja decidim què és el que hi ha i què no hi ha. Això és participació i no anar a dir el que volem fer i demanar opinió del que estem fent. Andrés. Em sap, em sap mal eh, contestar precisament a, a, a Lorena eh, en aquest sentit perquè és que estàs tu mateixa eh? estàs contradint dient tu mateixa no. o sigui, això és participació però jo vaig al Consell i no parlo pues, no. Ah, escolta, si vols eh? participar tindràs que participar, parla no, és que vostè no em demanava a mi que li diguera el que jo opine vostè em demanava, no no. no? no, Vostè demanava projectes d'un concurs d'idees que va llançar d'allí, em va dir quina és l'opinió del govern què és el que el govern anava a fer, com el govern anava a estructurar -ho? com el govern anava a muntar-ho i què tenien que veure en això? No, perdona, és que millor jo no estic d'acord en que vostè faça un concurs d'idees. A mi haurà calgut, abans de llançar el concurs d'idees, que vostè haurà vingut i haurà dit anem a votar dintre del Consell de Participació Ciutadana i el que la majoria dels presidents de les associacions que representen a la totalitat dels veïns de la ciutat de Gandia decidisquen és el que tirem endavant. És una manera diferent de veure les coses, eh? El Consell de Participació Ciutadana, Lorena, no són només els veïns. Estan totes les federacions, estan les falles, estan la Santa, està la Sebena Sant, està inclús la Creu Roja, és tota la ciutat. Molt tota bé. El Consell se va anar a explicar el que es va presentar, per exemple, es va explicar el tema del trinquet, es va obrir el torn de paraules, no va parlar pràcticament ningú, vostè la primera que no va parlar, Muy bien. pues va explicar lo de la platja de la Huir, tampoc va parlar vostè, bien. i jo el que no entenc és que vostè diga que s'ha de parlar, que s'ha de participar, i no participe, això és la primera. La segona, eh, és veritat, n'hi ha... Eh, bueno, una, una cosa que m'ha apuntat, a mi no em molesta que es parli de participació ciutadana, això podria faltar. Sempre que ha vingut vostè a parlar amb mi, ha tingut les portes obertes, per supost, el telèfon, quan ha hagut alguna reunió a la que vostè, que ho entenc, no ha pogut assistir, o, o per lo que siga, li passa la informació que n'hi ha hagut, no em molesta parlar, al contrari, m'agrada parlar, per això m'agrada que n'hi hagués dues candidatures, per això m'agradaria que n'hi hagués cinc, per això li dic que té raó en una cosa, n'hi ha associacions de veïns i associacions de veïns, igual que n'hi ha, ha falles, n'hi ha falles, n'hi ha de tot, n'hi ha més crítics, N'hi ha que hi participen més. Jo vaig estar ahir a Corea, vam acabar una hora, una hora i quarta aproximadament. N'hi ha juntes de districte que, que estan dues hores debatint. No estic dient que la de Corea parli menys o no parli més, sinó que segons el moment actual de la ciutat o com estigui el barri, n'hi ha més coses o més temes a tractar. I el que m'agradaria seria això, que es tractaren aquests temes ahir. Quan expliquem els pressupostos, l'altre el dia, per exemple, la Junta Distrita, la de la que puc parlar en primera persona, s'expliquen els pressupostos, es diu el que es va gastar l'any 2013. Se si es diu el pressupost, acabem seguida, pel 2014, cosa que mai en la vida s'havia fet en aquesta Junta de districte. I es va opinar, n'hi havia qui estava a favor, n'hi havia qui estava en contra. I ja per a finalitzar, si em permetis el modesto, com ha començat el, el, programa, màxim respecte a lo que diguen els veïns, a les seues opinions i a les seues decisions. Per part del govern, tota l'ajuda que necessiten. Anem a concloure 30 segons per a vostè i 30 per a vostè. No, Irene. jo torno a repetir exactament el mateix. Jo crec que les associacions de veïns estan per a molt més del que estan en aquests moments. No són purs receptors de la informació i únicament exclusivament receptors de la informació. Han de ser generadors d'informació i de peticions i això és responsabilitat del govern de participació ciutadana en aquest cas i per un altre costat la Federació de Veïns, com diu el senyor Andrés, hauran de ser ells els que decidisquen i els que aclarisquen si les coses s'han fet correctament o no s'han fet correctament. Però que flac favor fan qüestions com aquestes al món veïnal en conjunt. Andrés Fuig. Tot el debat és bo, efectivament, totalment d'acord, fan flac favor, però eh, de moment estem parlant dels veïns, cosa que feia temps que potser no no es parlava. No seré jo qui critiqui a les associacions de veïns, crec que cada un fa el que pot i, per supost, torni a dir, estarem sempre al seu costat i al costat també de l'oposició per a facilitar-vos tota la informació que li Andrés, gràcies. Lorena Milbaquets, moltes gràcies. I a tots vosaltres, les esperamos mañana, aquí en un nou cara a cara.